Bon dia a tothom. Benvingudes i benvinguts al tercer espai de confluències que aquest any tractarà sobre les estratègies i economies sostenibles i transformadores, les noves perspectives per a la gestió dels museus. Davant la crisi de confiança que estem patint actualment pel que fa tant als models econòmics com de consum, han guanyat força en els darrers anys estratègies de gestió que plantegen una lògica diferent pel que fa a la gestió dels recursos i a la naturalesa de les relacions entre els agents econòmics i socials. L'economia social i solidària engloba models econòmics emergents orientats a l'assoliment de sistemes de producció i de consum més eficients i resilients que intenten preservar els recursos dintre d'un cicle continu, allarguen la seva vida i optimitzen el valor com a objectiu, a més de reduir-ne els impactes negatius. En aquesta tercera edició de l'Espai de Confluències volem dirigir la mirada a aquestes noves maneres de gestionar els recursos i els serveis culturals, atenent els criteris no sols d'eficiència, sinó també tenint en compte la sostenibilitat des d'un punt de vista ampli, on es puguin abordar les responsabilitats socials i ambientals sempre dintre d'un marc operatiu. Aquesta sessió d'avui ens pot permetre conèixer aquestes estratègies innovadores i les bones pràctiques que es poden aplicar a la gestió cultural i als equipaments museístics, i ho farem de la mà d'en Joan Riera de Vall i Pons, ambientòleg centrat en la sostenibilitat i l'ecologia dels serveis, i també amb la Mariona Soler Quintana, politòloga especialitzada en economia social i en xarxa. En Lluís Bonet Agustí, economista expert en gestió cultural, en conduirà el diàleg i el debat amb els assistents. Com a qüestions pràctiques, us explicaré el programa d'avui. Ara començarem amb en Joan Riera de Vall. A continuació, parlarà la Mariona Soler sobre les formes de gestió comunitària. Farem un petit descans de 5 minuts i després ens tornarem a connectar per ja fer la taula rodona amb el diàleg i debat. I a continuació acabarem. L'hora prevista de finalització és a les 2, amb aquesta petita pausa de 5 minuts a la 1 aproximadament. Os recordamos que tenéis disponible el servicio de traducción simultánea al castellano, que lo podéis activar a través del icono del mundo que está en la parte baja de vuestro panel. Us agrairem a totes i a tots que us registreu amb el nom i cognoms a efectes de confirmació de la vostra assistència i també a efectes d'acreditació, que si esteu interessats i interessades, els que ho heu fet a través de la plataforma GESFORMA ja sabeu com funciona, però els que ho heu fet fora d'aquesta plataforma, us posarem ara el correu electrònic on ens ho podeu demanar. Totes les intervencions dels assistents, les preguntes que voleu fer, justament, d'aquestes intervencions, les podeu fer a través del caixetí de preguntes i respostes, no a través del xat. I les càmeres i els micròfons estaran apagats de tothom. Gravarem aquesta sessió i la podrem i es difondrà amb posterioritat a través de la pàgina web que tenim de la xarxa de museus. I res més, espero que gaudiu de totes les intervencions previstes. Ara començarem amb en Joan Riera de Vall i Pons, amb la xerrada de museus i medi ambient, estratègies vers la sostenibilitat cultural. En Joan Riera de Vall és investigador, assessor del grup Sostenipra, de l'Institut de Ciència i Tecnologia Ambientals de la Universitat Autònoma de Barcelona. Té una àmplia trajectòria en el camp del medi ambient i la sostenibilitat. Va ser assessor tècnic de Medi Ambient i cap del Servei de Medi Ambient de la Diputació de Barcelona. Joan, sisplau, quan vulguis, pots començar. Gràcies. Com esteu? Bon dia a totes i a tots. No? Un plaer estar amb tots vosaltres i moltes gràcies a l'organització d'haver-me convidat en aquest tema. El tema de museus per mi és un tema molt important, està en el meu cor. La meva companya és museògrafa, per tant ja podeu imaginar-vos que el tema de museus està permanentment a la meva vida, perquè qualsevol visita, qualsevol viatge, el tema de museus doncs és un dels temes prioritaris. Per tant, tant en l'àmbit com professional com a l'àmbit personal, els museus per mi són molt importants. Llavors, us faré una presentació
conceptual. Intentaré, en el temps indicat, la presentació estarà a la disposició de l'organització. També he enviat alguns articles més de detall, amb més informació pels que esteu interessats en temes de medi ambient i museus, perquè pugueu mirar-ho amb més detall. Llavors, us començo a fer la presentació. Si hi ha algun problema en el moment en què faig compartir pantalla, m'ho digueu. I també encantat que després tinguem un temps per debat i d'intercanvi amb tots vosaltres. Comparteixo pantalla. Aquí teniu el meu correu, qualsevol cosa podeu enviar-me, encantat. Sempre que poseu referència a museus per saber una mica la pregunta o les preguntes que em voleu fer. Museus és un sistema complex. Aquí només poso els aspectes més relacionats amb aspectes ambientals, aigua, energia, materials, no? Tant en l'edifici com en les activitats o exposicions permanents o temporals que es desenvolupen al seu interior. Aquesta activitat també genera unes emissions directes en el museu o indirectes generades a través de l'energia que estem utilitzant, no? També residus en molts muntatges expositius. A vegades no podem reciclar o reutilitzar tot el que estem fent, no? Ens centrarem una mica en l'edifici, no? I només uns comentaris. Realment, els museus fa molt temps que estan treballant en el desenvolupament sostenible, no? Vull dir, en la seva pròpia definició, no? La seva pròpia característica. Això és un punt molt important i que això es veu en el seu desenvolupament. Com abans hem vist, tenim uns fluxos ambientals, però també els museus són molt importants en tot el tema cultural, educatiu, informatiu, investigador o de conservació de patrimoni, no? Els museus no es troben aïllats, es troben en un context, diríem, en el barri o la ciutat o el territori en què desenvolupen les seves activitats, no? I quina és la situació actual, no? La situació actual de la percepció de la població sobre els museus és que no generen impactes, no? La percepció és molt positiva, els museus són un servei, per tant, no hi ha una sensació de que els museus puguin generar alguns impactes ambientals. I els motius principals són perquè fan un servei, no és una indústria, no és l'agricultura, és el sector terciari, per tant, hi ha un cert grau de desmaterialització en el seu activitat. Però, dit això, què passa? Que hi ha moltes vegades un baix control d'indicadors de fluxes, d'energia, materials, aigua, o un desconeixement de les emissions que genera un museu. De totes maneres, hi ha molts projectes en què ja han focalitzat la seva activitat ambiental, no? Tant per la seva pròpia desenvolupament, com els ecomuseus, o per associacions que han desenvolupat protocols d'ambientalitzar l'activitat museogràfica, no? Hi ha multitud d'experiències que ara no entrarem, no? On ens trobem, no? Ens trobem que hi ha relativament pocs estudis sobre medi ambient i museus i que moltes de les actuacions que es desenvolupen són actuacions aïllades o no associades, diríem, a una estratègia global. És cert que disposem ja d'un distintiu de garantia de qualitat ambiental de museus i altres ecoetiquetes a escala de la Unió Europea, no? Però encara tenim bastant camí a desenvolupar. Si analitzem els museus i comparem els museus en altres serveis, això és un estudi que es va fer de museus a escala i altres serveis a escala Montjuïc, es va analitzar tot el sistema Montjuïc, que és un gran polígon, i es van analitzar diferents activitats: museus, teatres, instal·lacions esportives, culturals, negocis, i es va voler fer una anàlisi d'aquests
sistema muntanya, no? Aquest sistema parcs, o sistema gris, que és més l'apartat d'instal·lacions de serveis. La primera dada que vam veure era que realment alguns museus, com el MNAC o altres, realment tenien un consum important d'energia. Com podeu dir, els museus generen menys impacte que altres serveis? No. És a dir, que els museus també generen igual o superior impacte que altres activitats de serveis que tenim al nostre entorn. També es va detectar que per visitant estàvem consumint uns 4 kWh per visita, no? De promig, i per tant els centres culturals, en aquest cas de la muntanya Montjuïc, tenien un pes important en el sistema gris, el sistema d'activitats de serveis d'aquesta muntanya. També es va analitzar el tema de l'aigua, i a l'aigua es va sortir una quantitat promig d'uns 17 litres per visitant, en valors molt diferents segons la tipologia de museus. Els museus generen menys impacte hídric que altres serveis? Sí. En aquest cas sí que generen menys consum d'aigua que altres activitats. Un tema també important és tot el tema de residus, i el tema de residus està associat sobretot als temes de muntatge i d'exposicions, sobretot exposicions temporals, i això genera en tot el cicle de vida d'una exposició, disseny, organització i muntatge, celebració i desmuntatge, doncs una generació de residus. Vam voler fer un pas més endavant, vam voler analitzar si tots els museus tenien el mateix impacte, un estudi en tot a Catalunya, vam fer un estudi d'un número determinat de museus d'art, ciència i història, amb característiques molt diferents, museus que tenien 2 anys de funcionament o més de 85 anys, en superfícies també molt heterogènies, en hores de funcionament molt diferents, en número de visitants molt diferents, i vam fer una anàlisi de tots aquests museus, no? En valors molt diferents, tant d'ubicació, clima, visites, hores, superfície, edifici. I que vam detectar, a l'analitzar el tema aigua, que el consum promig són unes 28 per visitant, unes 28 botelles Fontvella per visita. De totes maneres, aquests valors estan associats principalment a un ús ineficient de moltes infraestructures d'aigua. Però el consum no era igual. No tots els museus consumeixen igual, els museus d'art, o els museus d'història, o els museus de ciència. Com podeu veure, el consum d'aigua, segons la tipologia de museu, és diferent. Aquests valors, també vam voler fer aquest anàlisi en l'àmbit de l'energia i vam analitzar l'energia en museus. Majoritàriament els museus, la seva font energètica principal és l'electricitat, en alguns casos el gas natural, sobretot en temes de climatització, i altres combustibles, no? Per visita ens va sortir un valor important, uns 15 kWh per visita de promig, i per superfície, el consum per superfície per metre quadrat i any de superfície de museu, uns 118 kWh de consum. No hem vist moltes millores. Alguns museus nous no han incorporat encara algunes estratègies d'eficiència energètica, i això es va permetre veure que hi havia una certa correlació en consums d'aigua i energia en els museus, no? I un valor interessant és en què en els museus de ciències és on es detecta un major consum tant d'aigua com d'energia, que els museus d'art és on hi ha un major consum per metro quadrat, i els motius poden ser per temes de muntatges expositius en els museus de ciència
o per als temes de conservació, requeriments ambientals de conservació del patrimoni. No? En certa forma, les emissions per visitant, estem a l'entorn per visitant promig de museu, a uns 2 quilos de CO2 equivalents, sense considerar els impactes indirectes del transport, els materials, el tractament de residus i tampoc el transport o desplaçament dels visitants al museu. No? Un altre punt important són els muntatges. Els muntatges expositius és un tema important en què generem, potser en aquest, el major impacte està associat al consum de recursos i la generació de residus. No? Què podem fer? Ens trobem en una situació important. Què podem fer respecte a millores? Com ho podem enfrontar? Tema 1. Tema energia. Un tema important d'energia, primer seria fer una auditoria energètica al nostre museu. Un altre tema que no implica un impacte econòmic rellevant, perquè normalment és el mateix cost, contractar energia renovable a companyies que ens comercialitzen 100% energia renovable. Per tant, almenys l'energia que estem consumint al nostre museu, l'energia elèctrica s'ha de fonts renovables, eòlica, hidràulica, geotèrmia, altres fonts d'energia. Una altra és una gestió dels espais, una bona gestió d'espais, una informació ambiental als usuaris sobre temes d'estalvi o en temes d'infraestructura anar fent una migració cap a sistemes més eficients d'energia o, si és possible, la instal·lació d'energies solars fotovoltaiques en les cobertes dels nostres museus. En l'àmbit de l'aigua, semblant, no? Una primera estratègia és fer una auditoria, veure on tenim els problemes de consum d'aigua al nostre museu i informar els usuaris de com poden fer un millor ús d'aquesta aigua. En infraestructures és un tema més complex, podem aprofitar de les nostres cobertes per aigües pluvials, per tot el que és aigua no potable en el nostre museu i també la instal·lació d'equips més eficients d'estalvi d'aigua. En el tema de muntatge expositiu, un tema clau és que quan fem un plec de condicions per la contratació d'un muntatge expositiu a una empresa, el primer que fem és incorporar els aspectes ambientals en el plec de condicions, a més dels econòmics i tècnics. No? Un altre és plantejar-nos com podem utilitzar fer menys impacte en els materials, reduir pes en els muntatges, aplicar components monomaterials de fàcil separació, evitar materials tòxics, pintures i vernissos amb problemes, utilitzar materials reciclats, reciclables o procedents de recursos renovables. Altres també, en el moment del muntatge, aplicar tot el que puguem de muntatges modulars, plegables, separables i reduir al màxim els problemes en l'etapa de muntatge. També amb manteniment, baix manteniment d'aquestes infraestructures i, finalment, replantejant-se la reutilització dels diferents components de l'espai expositiu, diem tant del que són mampares, el tema de moquetes, el tema d'envasos i embalatges, sobretot en temes de transport. No? De forma global, diríem, hi ha coses simples, podem aplicar sistemes d'estalvi d'energia que ja existeixen al mercat de forma progressiva, podem tindre instal·lacions més eficients i sistemes més complexes són l'aprofitament de recursos locals, de lo que arriba al nostre museu, tant d'aigua de pluja com fotovoltaica. I en l'àmbit de la gestió, tornem a insistir, auditories, temes de prevenció dels muntatges expositius, compra verda per part dels nostres serveis d'administració, tot el que és ambientalització dels plecs de contractació de serveis, sigui neteja, restauració, manteniment, jardineria, gestió de residus i altres.
intentar obtenir el distintiu de garantia de qualitat ambiental de la Generalitat de Catalunya o altres similars i començar a treballar en temes de mobilitat sostenible per accedir als nostres museus. Generar tot un full de ruta, sobretot en l'àmbit expositiu, de com podem treballar en co-creació en tallers, com podem treballar ecodissenyant les nostres exposicions, com podem calcular la petjada de carboni de les nostres exposicions i, en definitiva, com podem fer un menor impacte ambiental. Tot això per què? Per millorar ambientalment els nostres museus en els objectius de desenvolupament sostenible, sobretot en els associats en el consum i producció responsable, el 12, i en el 13 d'acció climàtica. Tots aquests temes són importants per fer una mica els museus més sostenibles del futur. Com podem treballar en aquest tema de xarxa, com podem treballar i comunicar. Jo penso que els museus tenen aquesta responsabilitat als seus visitants en transmetre'ls aquests aspectes de sostenibilitat, no només en les seves exposicions, sinó en el seu entorn. Encantat, estic a la vostra disposició en el moment del debat per respondre les vostres preguntes, les vostres inquietuds i dono pas, intentant respectar el tema del temps, als meus col·legues. Un plaer. Moltes gràcies, Joan, per la teva intervenció, molt, molt interessant. Em quedo molt amb això que acabes de dir al final, de la importància del treball en xarxa, que justament és el que forma part del nostre ADN, i també alinear-nos amb els ODS, que jo crec que és un tema en el que hem d'entrar en el dia a dia, sí o sí, tothom, perquè és la nostra responsabilitat. Moltes gràcies. Ara donarem pas a la Mariona Soler, que ens parlarà de les formes de gestió comunitària. La Mariona Soler Quintana és llicenciada en Ciències Polítiques i de l'Administració i màster en Economia Social i Direcció d'Entitats sense ànim de lucre. Treballa en l'àmbit de la cultura comunitària i la gestió comunitària d'equipaments i és membre de la gestora de l'Ateneu Popular de Nou Barris, que forma part de la xarxa d'espais comunitaris sectorial de la xarxa d'economia social. Endavant, Mariona, benvinguda. Hola a totes i tots. Moltes gràcies per obrir aquest repte sobre com podem imaginar una gestió comunitària en el marc dels museus. Quan ens vau fer la proposta va ser quelcom que vam considerar com molt, molt, molt necessària i molt, molt interessant de poder obrir. Llavors, intentaré compartir pantalla. Doncs jo us vinc a parlar de la gestió comunitària des dels aprenentatges que tenim com a projectes des de l'Ateneu Popular Nou Barris, des dels rodatges de la Plataforma de Gestió Ciutadana de Barcelona i des de la xarxa d'espais comunitaris, que alhora és una sectorial de la xarxa d'economia solidària. La gestió comunitària posa molt la centralitat en l'impacte comunitari dels projectes que estem gestionant. Aquesta gestió comunitària s'emmarca dins del marc de l'economia social i solidària, la qual busca unes condicions per a una vida sostenible, un dels seus valors principals. Tot el que són projectes d'economia social i solidària pretenen ampliar l'impacte negatiu del model econòmic que tenim ara. Són les economies transformadores són les que volen posar al centre els processos i les condicions de producció i reproducció pels quals és viable una vida sostenible. En el marc de l'economia social i solidària entenem que hi ha l'economia cooperativa que construeix el mercat social, tenim l'economia feminista, que és la que construeix l'equitat de gènere, l'economia ecològica, que construeix un impacte ambiental positiu, del qual ens estava parlant en Joan, i l'economia comunitària, que és la que construeix cohesió i apoderament social i és a la que jo em centraré. La gestió comunitària, com a definició, ens definim que són projectes que estan basats en una comunitat activa i organitzada. Aquesta comunitat activa i organitzada pren formes democràtiques i de governança dins dels projectes, busca uns entorns i uns interessos i necessitats comunes i des de la governança democràtica i aquests interessos i necessitats comunes fem una gestió comunitària d'uns recursos col·lectius i de serveis públics.
Posem al centre els valors, els propis de l'economia social i solidària, amb els que compartim. Generem formes d'organització i presa de decisions respecte a la gestió dels béns públics i comuns. I amb això ho recalco, o sigui, gestionem béns públics, no són entitats associatives que fan una dinàmica molt per nosaltres mateixes, sinó que hi ha una vocació de gestió de bé públic. Ho fem a partir de les pròpies comunitats, amb autonomia i independència. Les comunitats han de poder gestionar els recursos que els són propis en qualsevol matèria. Han de tenir una participació en aquest aspecte en el marc de la gestió comunitària. Hi ha una diferència entre la gestió externalitzada o directa, externalitzada al mercat normal, o una gestió externalitzada directa per part directament de l'administració. És diferent. La gestió comunitària té un major control i autodeterminació per part de la població en la gestió pròpia del projecte. Aquesta gestió és el producte de tenir uns valors determinats que es reflexen en uns objectius que ens marquem, i aquests objectius marquen unes estratègies de treball que es reflexen en unes pràctiques concretes. I aquestes pràctiques concretes són les que tenen una expressa qualitat comunitària. La gestió comunitària té quatre àmbits i que responen a un conjunt de valors de cada un d'aquests àmbits. No? En termes de democràcia i participació, doncs parlem de democràcia directa, d'horitzontalitat, de transparència, de corresponsabilitat, de compromís, que això ho remarquem molt, corresponsabilitat i compromís de la població en gestionar els afers que els apel·len, autocontrol i avaluació perquè aquesta gestió pugui ser eficient, un apoderament que pugui recolzar aquesta voluntat de fer un pas endavant, autonomia per poder respectar aquestes inèrcies comunitàries i independència per poder treballar. La sostenibilitat i les cures seria l'altre àmbit, no?, que reflexa els valors de sostenibilitat col·lectiva, equitat, respecte, accessibilitat, quan parlem de diversitat, de que sigui intergeneracional, parlem de solidaritat i de suport mutu, parlem de sostenibilitat ambiental, econòmica i de relacions no discriminatòries. Els valors que reflexen aquest àmbit d'arrelament al territori, doncs estem parlant de proximitat, d'implicació, d'una implicació que dona una legitimitat, una representativitat, però alhora una capacitat d'escolta, de perseverança, de constància, de resistència i de resiliència, perquè tal com està gestionat la gestió pública, doncs no és molt porosa les possibilitats de gestió comunitària, no? També parlem dels valors entorn a l'impacte i el retorn social dels projectes de gestió comunitària. Estem parlant altre cop d'apoderament. Parlem d'anticapitalisme perquè entenem que les lògiques comunitàries són lògiques de procés i no de producte, i d'implicació i no tant de consum, no? Absència de lucre, de rendició de comptes, d'incidència. Parlem del bé comú, de la integració social, d'intercooperació. Aquests són els valors que motiven aquests àmbits. Els objectius que tenim en relació a la gestió comunitària, parlem de transformar, generar impacte i retorn social per millorar la qualitat de vida de tota la comunitat. I parlem des de la comunitat per la comunitat. D'aquí és on aquesta mirada de vocació pública, no? Altres objectius propis de la gestió comunitària és promoure projectes i espais amb un relat i posicionament polític. Projectes que es vehiculen des de l'acció col·lectiva per reapropiar-nos de les nostres vides i per responsabilitzar-nos sobre l'entorn que ens apel·la, no? Un altre objectiu és exercir la sobirania dels recursos comuns per part de les comunitats. Com? Doncs a través de la participació i la presa de decisions directa de les pròpies comunitats de referència i mantenint l'autonomia en la governança. També pretenem defensar els drets civils, socials i les llibertats, garantint l'accessibilitat de totes les persones a tots els nivells d'implicació, des de l'ús d'un recurs fins a la presa de decisions que el gestioni el govern. Promoure els espais d'economia, d'oci i de cultura transformadors i de qualitat. Per què? Perquè volem superar el model mercantilista i garantir l'accés universal als recursos a través de les relacions intercooperatives. Això és un dels valors que tenim molt, molt, molt marcats, que ens marca doncs, promoure aquests espais d'economia alternatius. I obrir espais de trobada, teixint un espai de suport mutu entre projectes, espais i col·lectius comunitaris i assolir així un reconeixement polític, econòmic i jurídic.
perquè els espais comunitaris no tenen un reconeixement sobre realment els possibilismes i les capacitats que tenen per part ni de la societat ni de l'administració a dia d'avui. Us parlava de quatre àmbits. Aquests quatre àmbits que té aquesta mirada o aquest projecte comunitari. N'hi ha dos d'interns, la democràcia i la participació, i les cures de les persones als processos de l'entorn. Aquesta és com més la vessant més interna dels projectes. Hi ha una vessant més externa que té els àmbits d'arrelament al territori on ens situem i a l'impacte i el retorn social. Quan parlem de tots aquests àmbits, i és el que estàvem dient, no? Doncs democràcia i participació, doncs parlem de la diversitat de la base social, de com es prenen les decisions, de com es gestiona el poder, de com es manté la comunicació interna i externa, no? La qualitat de la participació, la rendició de comptes, no? És el que us estava dient aquí. I com es pot fer tot això, us preguntarem, no? Com podem estar treballant en aquest sentit en termes de les pràctiques, perquè clar, tot això, doncs imagino que esteu pensant, bueno, això està molt bé explicar-ho, però com puc canviar les meves pràctiques, no? Doncs, per exemple, no? Parlem de participació i diversitat de la base social, no? Doncs veure com acollim a les persones que s'apropen, quins nivells d'implicació diferenciats tenim. Tenim una escala de participació treballada amb uns trànsits de nivell, no? Des de poc, des d'usuari, m'implico més, fins a m'implico moltíssim i vull ser part de la governança d'aquest projecte que participo, no? Com treballem la diversitat de la base social i aquesta diversitat és representativa del territori on estic? Soc un reflex del territori on estic quan, pel que fa a la base social que forma part del meu projecte? Després, els recursos del projecte que té destinats a incentivar aquesta participació. Fem formacions, tenim un pla de participació, ens dotem d'eines de suport. Doncs no sé com dinamitzar la participació, doncs busco ajuda, tinc eines de suport, dedico pressupost a treballar el tema de la participació dins del meu projecte. O temes com l'accessibilitat i la conciliació, no? Doncs proposo que ens trobem per participar i les reunions són sempre en horari de fer el sopar per les criatures, per exemple, no? També la gestió dels tempos i els ritmes. Tinc una base social potser que necessita un ritme més pausat. Estic anant a un ritme molt productiu i la meva base social amb totes les activitats que li proposo no em pot seguir. Això, per exemple, serien pràctiques concretes que ens ajudarien a gestionar el tema de la participació, la diversitat i la base social. Altres temes com quines pràctiques puguem fer servir per treballar el tema de la democràcia i la participació, no? La comunicació interna i externa. La comunicació és superimportant. Com treballem els nivells d'accessibilitat de la nostra informació? És clar, està a l'abast, és intel·ligible, no? O quins mecanismes i moments de rendició de comptes proposo? Vull que la gent participi, però la gent no està prou informada com es gestiona el meu projecte. Doncs no em seguirà i no s'involucrarà, no? I la gestió de la informació de cara a l'entorn, amb la xarxa, amb altres equipaments, amb altres agents que estan en el territori, no? Com la usem, la informació de cara als altres. I com comuniquem qui som i com ens veuen els altres? Els hi demanem feedback. A vegades tenim el concepte que el nostre museu, per exemple, doncs està superben conegut i potser no és així, no? Quin pla de comunicació tenim? Qui el fa, com el fem i com l'executem. Posar valor també això de cara, sempre pensant a aquesta democràcia i participació interna. El tema de la presa de decisions i la gestió del poder, no? Com puc treballar això? En quines pràctiques podria posar atenció a aquest tema, no? Doncs, claredat en els espais i circuits i en els rols de presa de decisions. La gent sap què pot i fins a on pot decidir. És important que quedi clar. Quin model de governança està establert? És compartit? La representativitat. Qui pot parlar en nom del museu? Qui em representa i qui no? Gestionem el poder informal. Hi ha persones que tenen molta capacitat de parla o que ocupen molt d'espai. Doncs sabem gestionar-ho perquè les persones que no en tenen també puguin dir la seva. Facilitem les reunions i les assemblees. Fins a quin punt hem implementat propostes que sortien de la base social? La gent participa si creu que pot incidir en allò que està fent, si no, no participa, no? Un altre dels àmbits que tenim
de la gestió comunitària és la sostenibilitat i la cura de les persones. No? I aquí estem parlant, quan parlem de cura de les persones, també estem parlant de sostenibilitat relacional. Posar atenció a les persones que tenim en el nostre entorn, si estan bé i com es relacionen entre elles. No? I aquí és doncs, quin tipus de pràctiques podem posar atenció. Quina visió i gestió del conflicte tenim? Quines relacions interpersonals fomentem des de l'equitat i el respecte? No? Tenim espais formals i informals de cures? Tenim un espai on algú que no se sent bé pot venir i dir, ostres, doncs mira, m'està passant això, no m'acabo de trobar gust. Tenim pràctiques en relació a la visibilització i respecte cap a les diferents identitats de gènere i orientació sexual? També cap a la diversitat, pot ser d'origen, pot ser de cultural, pot ser d'edat, no? Tenim algun tipus de dinàmica que incentivi que hi hagi una cohesió en aquest sentit. Hi ha una interacció, acompanyem, integrem i fem seguiment de les persones voluntàries i treballadores. I aquí ja ho poso tothom. Quan parlem de persones, parlem tant dels voluntaris com dels treballadors. Fem una acollida i un tancament d'aquest voluntariat. Els acollim bé quan arriben i els acomiadem bé quan ja no poden dedicar-nos al seu temps. També aquí estem parlant de la dignitat laboral. Si també les persones treballadores tenen una capacitat de tenir una part activista més enllà del seu rol, si així ho volen, no? Bueno, això seria com una manera de posar aquesta mirada a la cura de les persones. Després hi ha la cura dels processos col·lectius. No només som les persones, la participació i la gestió comunitària és a la suma de nosaltres també, no? I quan parlem de processos col·lectius, doncs com els hi donem forma, no? Doncs aquests espais informals de cures, de generació de cohesió, de fer clima grupal, espais de trobada. Els museus podrien tenir un espai de trobada més enllà d'una activitat concreta on la gent pugui fer pell, pugui fer coneixença. Hi ha una adaptació de la metodologia dels processos a la diversitat que tenim. Per exemple, generem una sèrie de debats. Doncs el llenguatge que es fa servir és entenedor per la tipologia de persones que participen del nostre museu o té un llenguatge massa tècnic i s'escapa. No? Hi ha una valoració dels processos i no només dels resultats dins del projecte. Quan ens proposem fer una exposició i en aquesta exposició la proposta i comptem amb un grup de persones que han volgut fer-la de determinada manera, en tot el procés, des de la tipologia de l'exposició, des del muntatge de la pròpia expo, al moment de la inauguració i participen totes aquestes persones, tenen un espai per poder-ho fer. No. Valorar els processos i no només els resultats, és el que hem dit, sostenibilitat dels recursos. Doncs, quan parlem de sostenibilitat col·lectiva també diem sostenibilitat dels recursos. Pretenem fer molt en poca cosa o pretenem fer moltes activitats amb poca gent. Pues gestionar els tempos, les persones que formen part i els materials, doncs és una de les coses que hauríem de posar. No? De la sostenibilitat ambiental no m'atreveixo a dir res perquè hem tingut a la Joana aquí, que és un superexpert, per tant, no m'hi estaré més temps. Llavors, torno a la part dels àmbits externs, el d'arrelament al territori. És un tema. És un tema com els museus es poden arribar a situar, no? Un projecte de gestió comunitària, com s'arrela el territori. No? Pues, d'entrada, poder actuar des de les necessitats i els interessos del barri. I això dius, bueno, pues, com puc posar això en pràctica? No? Pues, tenir canals d'escolta al barri, espais de trobada, debats oberts on els demanes feedback, poder encarregar cada X temps un diagnòstic comunitari respecte a com es percep el museu en el tot el teixit i el territori, fer enquestes i entrevistes, anar als equipaments de territori a fer aquestes enquestes i entrevistes, no només a la gent que se t'acosta, sinó anar a la gent del barri, tenir una bústia de suggeriments. És important sortir al carrer i que l'equipament sigui permeable a l'entorn. No? I a vegades també que el museu es pugui implicar a les activitats de la resta d'entitats que estan muntant fora, participar de les festes majors, en alguna manera o altra, dels actes populars. No? Ser un agent actiu i còmplice en la difusió de l'activitat del barri i que la programació d'activitats pues, sigui permeable a les propostes que fan les veïnes, que és el que comentàvem abans. Com puc intercooperar i treballar en xarxa per poder tenir un arrelament al territori doncs, més fort? No? Doncs, ja ho hem dit, participar de xarxes i de plataformes, amb taules amb altres agents del territori, no? Que això segurament ja ho feu,
fer aliances a través de col·laboracions o convenis amb altres entitats per poder fer algunes accions a l'any que generin complicitat, no?, amb ells i amb la seva base social. Tenir clar amb qui em vull relacionar i amb qui no, identificar quin rol tinc en cada una d'aquestes xarxes, no? En algunes potser pots tenir un rol més de tirar del carro i en l'altra tenir un rol més passiu, i tenir molta consciència de què hi puc aportar en aquestes xarxes i en aquestes relacions, no? Què puc oferir, però també buscar què em poden aportar i què em poden oferir les altres agents del territori, no? També la realitat, amb la relació amb aquests agents i amb aquests agents socials, no? Pues també està bé tenir aquesta intenció intenció d'implicar-los, no? De conèixer-nos, de convidar-los. Doncs si jo faig una inauguració, us convido a vosaltres perquè vingueu a participar. Són maneres també d'implicar les altres entitats i bases socials a les activitats que fas com a museu, no? Quina relació tinc també amb els comerciants del territori, no només amb la institució, amb l'administració, amb altres agents, sinó també amb entitats, però també amb els comerciants, no? Els comerciants són uns aliats fantàstics perquè tenen accés a tota aquella ciutadania que no s'organitza amb entitats. Quins recursos poso a disposició del barri? Puc cedir material? Puc cedir coneixement? I això, no? Pues poder tenir relacions de confiança i abordatge de conflictes positiu, perquè en totes les relacions col·lectives sempre acaben havent-hi moments de conflicte i el conflicte pues, l'hem de poder entendre com una oportunitat a vegades, no? I l'accessibilitat i la diversitat, doncs, el que dèiem, no? Els comerciants, per exemple, són un bon agent per accedir a aquesta ciutadania que no està organitzada, que no s'associa, que no acudeix en actes d'entitats que ja estan formalitzades i organitzades, no? I poder fer una anàlisi de la diversitat que acull el nostre projecte, tant social, econòmica, de gènere, d'origen. A vegades, si nosaltres no el sabem fer, està bé poder-lo encarregar a entitats que s'hi dediquen, i poder fer un treball sobre els propis prejudicis davant de les diversitats que tenim nosaltres com a equip i com a projecte. Això ens nutrirà moltíssim i és una feina pendent que molts tindríem, no? I per acabar, us voldria parlar de l'impacte i el retorn social dels nostres projectes de gestió comunitària. Com és aquest impacte que tenim, no? Per exemple, el tema de la consciència social i la incidència política. Tenim com els projectes no són nostres. Sempre enviem missatges, no? I tenim una funció educadora, una educadora cap a uns valors. I aquests valors són reactius, són transformadors, busquen una vida millor. Doncs pues això, no? Poder analitzar si la missió, la visió i els valors i els objectius del nostre projecte reflexen un interès comunitari amb una intenció de transformació social. Som coherents amb la pràctica i l'ideari que tenim? Apliquem un codi ètic en el nostre projecte? I aquests valors que tenim, que són transformadors, en fem formació, els divulguem, en fem pedagogia, fem intercanvi d'experiències per difondre'ls i fem una incidència política, per altra banda, de baix a dalt, no? A través de tot, des d'enxeixar-nos fins a fer pedagogia amb activitats, fins a través del conflicte. Tenim una forma transformadora de treballar el tema del nostre projecte comunitari. I també, o sigui, entenem que no som neutres, tenim un posicionament polític cap a la defensa de drets, cap al model de ciutat on estem situats o de poble. Creiem que a través de quin retorn fem cap a les comunitats, els solidaritzem amb les reivindicacions que tenen des de la xarxa d'entitats comunitaris del nostre territori. Intentem difondre una perspectiva feminista, com treballem també la dinàmica que tenim amb les persones que se'ns apropen. Els volem implicar, els volem activar, apoderar, o volem que tinguin un consum clientelar? Això de per si ja és un posicionament polític, no? També tenim la part dels processos i de l'apoderament de la ciutadania activa. Tenim atenció i promoció de les potencialitats de les persones per implicar-se en el barri? Treballem la corresponsabilitat i la gestió de necessitats en clau col·lectiva? O sigui, tot això ho intentem sempre fer des de la clau col·lectiva i d'apoderament, de responsabilitat, de coparticipar i coproduir, no? Potenciem les relacions en els espais informals de cohesió global, perquè les persones són gregàries. Llavors, si tenim un espai de trobada, les persones se senten, fan vincle i a partir d'aquest vincle s'impliquen, no? Si no hi ha vincle, no hi ha implicació de les persones, no? I per això
també molt important tenir espais propis de trobada, més enllà de les activitats programades, perquè les persones i els moviments comunitaris no sempre van sota rellotge d'una programació cultural, no? La nostra cultura es relaciona a través del beure i el menjar, no? Doncs per què no intentar tenir espais de cafeteria oberts dins els museus? És una mica flic, però és com funcionem nosaltres culturalment, no? És una bona proposta. Bueno, i finalment, fomentar l'economia social i solidària i les economies comunitàries, no? En el marc de mirar quins llocs de treball generem i quin tipus d'activitat econòmica tenim, quina és la nostra política de consum-subministrament, quins proveïdors tenim, venen del mercat social, venen del món dels valors de l'economia social i solidària, utilitzem banca ètica, fem algun pas per treballar amb el software lliure, no? Tenim bancs de recursos a lliure disposició del comú, i desenvolupem o facilitem espais perquè projectes d'economies comunitàries propis com un banc del temps, un mercat d'intercanvi, uns horts, uns espais comunitaris, grups de criança, puguin trobar espais d'intercanvi amb nosaltres, de cocreació. I finalment, qui tenim una superaliat en tots aquests aspectes és les entitats pròpies de l'economia social i solidària perquè hi compartim valors, no? Aleshores, sempre hem de tenir molt clar que l'organització ciutadana, la implicació comunitària genera de baix a dalt. És un pols que nosaltres no podrem provocar com a entitat, com a projecte, no? Sinó que com a molt la podem facilitar i acompanyar i hem d'estar perceptius de si existeix aquesta voluntat d'organització ciutadana. Podem buscar aliances en projectes cooperatius que comparteixen els nostres valors per fer aquest acompanyament. Doncs a vegades necessites un encàrrec durant un temps perquè algú et digui, doncs mira, tens aquestes eines de gestió i de facilitació comunitària. Tenim moltes cooperatives que es dediquen a això des d'un pols molt social, no? Respectar la centralitat de les comunitats afectades a l'hora de decidir sobre aquells afers que els afecten. Crec que és important poder entendre que quan tu vols dinamitzar la comunitat pren el seu espai i pren la seva centralitat. Llavors és molt, molt important que quedi clar en què pot activar-se i en què pot decidir. Sobretot a l'hora d'involucrar projectes que aniran adreçats a la comunitat. Compteu que produïu coses amb persones que estiguin implicades en aquesta comunitat concreta. I sobretot acompanyar-les, enfortir-les, facilitar recursos. Si teniu la base social que està desenvolupant un projecte comunitari, és important que les tasques tècniques que la comunitat està projectant se li deixi l'espai perquè les pugui o portar a terme directament o almenys fer-ne un seguiment i que el tècnic professional se n'encarregui, no? En aquí també tenim força complicitat amb les cooperatives que poden entendre, no, aquesta centralitat. Bé, us he fet aquí un briefing super ràpid sobre el que és la gestió comunitària. Segurament teniu un munt de preguntes, així que obrim el torn amb en Lluís per poder-les desenvolupar. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Mariona, per la teva interessant intervenció. Igual que he pensat quan parlava en Joan, tenim un gran camí a recórrer. En llenguatge de cercle seria una gran oportunitat de millora. També t'haig de dir que sí que fem moltes de les propostes que tu comentes, es fan des dels museus locals, intentem fer-les des de la Diputació, però jo crec que una assignatura pendent que tenim a l'administració pública és el treball transversal. Hem de millorar i força la relació que tenim amb altres serveis de les nostres administracions, els museus amb els propis de l'Ajuntament, per la part nostra amb els altres serveis de la Diputació, per aconseguir tots aquests objectius que tu has estat comentant. També és veritat que a l'Ateneu doncs, porteu uns 50 anys, no?, de lluita reivindicativa en tots aquests temes de participació i persones que han sortit d'allà del propi Ateneu, que jo tinc la sort de conèixer, que em van explicar com va sorgir tot des dels seus inicis i totes les dificultats que heu anat passant, doncs teniu una bona cantera de persones que s'han dedicat molt al tema de la participació ciutadana i la lluita social. O sigui que en aquest sentit sou un exemple en el que podem trobar molt bones pràctiques, no?, de com s'ha fet tot. També t'haig de dir que justament un dels debats que tenim actualment és la funció social dels museus. Hi ha una nova definició que s'està acabant d'aprovar per l'ICOM, que és el Consell Internacional de Museus,
i que justament va cap a aquesta línia, no? De tota la part comunitària dels museus i de la seva gestió, però igualment hem d'anar incorporant en el dia a dia tots els temes que ha anat comentant tant en Joan com ara has comentat tu. Però bueno, jo, si us sembla, ara fem un petit descans de 5 minuts i després ara la taula rodona, ja, si us sembla, donem resposta a totes les preguntes que us hàgiu pogut anar plantejant, i en aquest petit debat, diàleg debat, es poden resoldre. O sigui que si és pràcticament la 1, si us sembla, la 1:05 reprenem amb la taula rodona i així podem donar resposta a totes les preguntes. Bé, doncs, si us sembla, continuem ara amb la taula rodona, un diàleg debat amb les vostres intervencions també. La modera en Lluís Bonet. En Lluís Bonet és director del programa de gestió cultural i professor d'Economia de la Universitat de Barcelona. És expert en economia, gestió i polítiques culturals i és autor de nombrosos textos sobre el sector cultural i patrimonial. Ha estat investigador invitat del Massachusetts Institute of Technology i de la Universitat de Montpellier, així com també president de la xarxa europea ENCAT i del jurat dels Premis de Recerca en Política Cultural de la Fundació Europea de la Cultura. Participa activament en projectes de recerca internacional com el Charter. I res més, li dono la benvinguda i comencem amb la taula rodona. Moltes gràcies, Aurèlia. És un plaer estar aquí. Moltes gràcies per haver-me convidat, perquè, a més, he de dir que he gaudit molt, no només escoltant avui les presentacions, sinó també les reunions prèvies, coneixent doncs, molt més a fons en Joan i la Mariona, que són uns professionals fantàstics i del qual tots estem aprenent molt, no? Per tant, gràcies ja d'entrada, Joan i Mariona, per tot el que ens heu explicat. Quantes idees en tan poc temps, cosa que és fantàstic, perquè, ostres, ara veia que el Toni Laporte estava demanant-te a tu, Mariona, vull les preguntes, per tant, vol dir que d'alguna manera esteu generant ja molt impacte, molta reacció. El que ens heu plantejat, fonamentalment, són uns reptes exigents, diguem-ne. I, per tant, probablement el que ens hem de plantejar tots plegats és com progressivament anem incorporant aquests reptes. No? Aquest serà una mica l'objectiu, no? No només escoltar coses meravelloses, sinó com som capaços, des de la meva realitat local, des de la meva realitat institucional, des d'un model de governança que és el que és, com jo puc ser actor de canvi per uns museus més sostenibles en tots els aspectes de la sostenibilitat ambiental, però també en tots els altres aspectes, i per tant aquesta idea, diguem-ne, de la gestió i de l'economia social i solidària. No? Per tant, aquest és una mica el repte. No? Però us proposo començar, per trencar el gel una mica, diguem-ne, de totes les coses que heu sentit tots dos, què és el que més us ha interpel·lat del que l'altre dit? És a dir, és una manera de començar a dir, ostres, he estat escoltant aquí i, ostres, hi ha una cosa, dues coses, tres coses, les que siguin, podeu anomenar-les així, però està clar que entre vosaltres dos hi havia molta complementarietat, però també hi havia, diguem-ne, molts elements que segur que han sigut innovadors. Per tant, la meva primera pregunta, abans, diguem-ne, d'entrar en aspectes més aplicats, és què us ha interpel·lat de l'explicació de l'altre? Apa, això és un repte inesperat. Qui comença? Mariona, veig que has obert el micro, per tant, tu. Sí. Jo el que m'ha agradat molt d'en Joan, que és el que m'he sentit com una interpel·lada, és en que estem en un món en què posem molta atenció en el que produïm. Nosaltres, un museu pot produir activitat cultural, no? aquesta vessant productiva. I crec que en Joan i jo parlem de que hem de posar molta atenció a la part reproductiva, com fem les coses, quin impacte tenim en el procés de fer-les, de pensar-les, no? Pues en Joan deia, pues, quins elements, quins materials, com els ordenem, com els muntem, perquè després... No? I crec que és aquest canvi de mirada. A mi m'interpel·la amb en Joan és
el com fem les coses, posar atenció en el procés amb el qual fem les coses, no? I aquest ha sigut com el clic que m'ha fet en dir, ostres, és tot un món. Si tu et fiques a ficar-te a la part ecològica, bueno, doncs, tens tot un món, no? I si poses atenció en una altra cosa, doncs, en aquest procés, en cada pas, en cada decisió, en cada actor que participa en aquestes decisions que prens, tenen un impacte, tant ambiental com social, no? Doncs aquí és on m'he... Joan, i a tu què t'he interpel·lat de totes les coses que ens ha arribat a dir? La Marina, que ens ha dit moltíssimes. Bueno, jo diria que no és fàcil. Jo que l'anava escoltat, no és fàcil, no? Tot aquest tema de canvi, no? Un canvi d'hàbits, un canvi de forma d'interrelació interna i externa, no? Que ha parlat no només cap a la comunitat externa, sinó també internament, no? Com es treballa dins d'un museu, no? Aquest tema molt difícil, no? Aquest tema de les interrelacions humanes, no? Social i solidàries que ha dit, no és fàcil, no? Llavors, com interrelacionem aquests aspectes socials, ambientals i econòmics, no? També, no? Com repercuteix aquest triangle, no? En certa forma, Lluís, tu representes el tema de l'economia, és a dir, perquè sigui sostenible tenim que intentar interrelacionar aquests tres elements, no? I el tema social i solidària per mi potser és dins de l'àmbit social el nivell més alt, més difícil, no? Perquè hi ha temes socials més fàcils d'arribar, no? Però ja hem posat un llistó molt alt, no? Que a mi m'agrada, no? A mi m'agrada i que té un impacte. I jo penso que és possible, no? Que me'n recordo fa no molt, vaig anar a una fira d'economia social i solidària, no? I em va impactar positivament a Sant Andreu, no? És a dir, que vaig veure tot un moviment, sobretot de gent molt jove, amb molta capacitat i amb molta il·lusió d'afrontar uns nous reptes, no? D'una societat molt diferent, no? Llavors jo penso que els museus, que tenen aquesta visió social, encaixa molt. El que passa és que no és gens fàcil, no és fàcil perquè els hàbits estan molt consolidats. És molt difícil, però a mi m'ha agradat molt. Sí, jo crec que hi ha una cosa que és obvi i és que la gestió del temps és un element clau, no? Jo abans he dit, hem de ser capaços de progressivament anar assolint i responent a aquests reptes. Perquè si volem d'entrada tots, probablement no podem. Igual que, d'alguna manera, necessitem ara temps per digerir totes les idees que se'ns han suggerit, no? Per tant, en quines centrem la nostra atenció, quines són més prioritàries o quines són, diguem-ne, podem assumir primer simplement perquè les circumstàncies ens ho faciliten i quines, tanmateix, són molt importants i ens les hem de posar a l'agenda, malgrat que el llistó, com deia el Joan, és alt, no? Però no podem només fer les coses fàcils, no? Per tant, aquest és un element fonamental. I això em porta a una segona pregunta que a mi personalment em preocupa molt perquè coordino aquest projecte Charter a nivell de la Unió Europea, que és un projecte sobre competències i habilitats professionals i com la formació i l'educació, no només la inicial, sinó al llarg de la vida, com és capaç de donar resposta a aquests caps, a aquestes necessitats que estan apareixent, no? I justament estem treballant en el sector del patrimoni cultural en aquests temes, no? I llavors, a mi el que em preocupa és, per un cantó, la gent que està ja ara treballant en els museus i que ha tingut la formació que sigui, no? I que porta uns certs anys de pràctica. Com els ajudem, primer, en sensibilització de valors i, en segon lloc, en desenvolupament d'aquestes noves competències, no? Perquè, clar, en moltes de les coses que vosaltres heu dit impliquen uns coneixements, implica, diguem-ne, una lectura, perquè, malgrat que tu puguis anar a buscar un tècnic, un especialista, un expert que t'ajudi a contractar algú per fer alguna cosa concreta, primer, tu has de tenir suficient idea sobre el marc per fer la correcta demanda de suport. I, per tant, a mi em preocupa i m'agradaria veure vosaltres en el món de l'ecologia, de l'economia ambiental, és a dir, com incorporem això, és a dir, com som capaços de fer
les bones sol·licituds, per on hem de començar i com ens hem de formar nosaltres per ser capaços de fer les bones preguntes, val? I el mateix en el món de l'economia social. O sigui, com ho veieu? Com podem ajudar aquesta gent que porten anys ja treballant, que es van formar fa temps, no? En aquest sentit? I comença, va, ara Joan li toca. Hem començat abans per la Mariona. Bueno, jo penso que aquesta gent en sap molt, primer de tot. La gent que fa molts anys que està a museus és un atreviment en el tema. Jo penso que la Diputació de Barcelona té un rol molt important en el tema de la xarxa, no? En el tema de l'intercanvi, no? D'experiències, no? També poder fer alguns indicadors comuns, no? Indicadors de seguiment, no? En què pots poder saber on estàs, no? No? Perquè a vegades és on t'estic, no? Ho estic fent bé o estic fent malament? En canvi, si tens alguns indicadors, no? Molt senzills, no? A vegades simplement és ordenar, no? La factura d'energia, no? I dividir per metro quadrat, no? Buscar una altra mètrica, no? O per visitant, no? Perquè puc ser molt eficient energèticament, però si tinc un museu tancat, no? O gasto molta energia, però bé, em venen 2 milions de persones. És a dir, que estic consumint molts recursos, però també estic satisfent moltes necessitats. És a dir, buscar, primer de tot, treballar en xarxa, poder fer sessions conjuntes, buscar uns indicadors molt fàcils de poder utilitzar i poder veure com estem uns respecte als altres, no? Perquè jo estic utilitzant, jo què sé, 100 litros per persona i dia que em ve al museu i tu un, no? Alguna cosa està passant, no? Que potser que compartir això penso que pot estar molt bé, no? I l'altre tema és el canvi és difícil, començar per coses més senzilles, no? I que potser no implica una gran inversió de recursos econòmics i simplement és, a mi, alguns canvis en la meva gestió o la meva informació, no? O incorporar informació en què als visitants dels museus se li dona informació com accedir en transport públic o com poden arribar al museu fent un passeig a peu. És a dir, a vegades, o informar, que els lavabos del museu siguin part de la museografia, no? Del museu, no? És a dir, que dins dels lavabos ja estem fent també una pedagogia ambiental, no? Com mentalitzar el lavabo, en informació. Jo diria que primer en xarxa, de forma progressiva, i utilitzar uns mínims indicadors que puguem tots compartir i saber on ens trobem en aquell moment. Mariona. Jo subscric tot el que diu el Joan. Si li dones la paraula a ell, estaré tota l'estona així, em sembla a mi. Em sembla molt encertat. O sigui, els dos, eh? O sigui, tu parlaves de sensibilitat. Està clar que el canvi, si no te'l creus, si no et motiva, no tens per què fer-lo. I al final, els museus són el producte de les persones que en formen part i són els qui l'impulsen. Si aquestes persones s'ho creuen, hi haurà un canvi. I si no el viuen, serà molt difícil aquest canvi, no? Estic molt d'acord amb el que diu Joan, que sigui progressiu. Jo us volia explicar tot el que us he proposat. Ho he fet des d'una feina que hem fet, que és identificar les pràctiques que tenen les entitats de gestió comunitària per fer un balanç comunitari. Llavors, tot el que he dit no és del pal. És que si no fas tot això, no ets comunitari. No. Són pràctiques que tu pots identificar, que a poc pots decidir quines abordes i quines no, i anar-te avaluant amb el temps. Hi ha un aplicatiu a la pàgina web d'Ensenya el Cor, que és la pàgina web del balanç social de la xarxa d'economia solidària, que té un itinerari que és el balanç comunitari. Tu, cada 2 anys, pots respondre aquell balanç i és una eina d'autoavaluació, en la línia dels indicadors que deia en Joan. I és molt propositiva, o sigui, et diu les coses que podries fer per escoltar el barri. Pots tenir una bústia i tal, de manera que quan tu llegeixes, dius, ah, doncs mira, jo això no ho faig i m'aniria molt bé fer-ho, no? No es tracta d'un examen de si el passo o no. Es tracta d'incentivar-nos a posar la mirada dels nostres projectes també en l'impacte comunitari que tenen. Llavors és a poc i també, sobretot, començar amb allò que té a veure amb el nostre projecte.
Si el nostre projecte té a veure amb alguna històric que està molt arrelat al poble, doncs potser l'arrelament al territori és el que més et funcionarà. No? Si el teu projecte té a veure amb innovació, doncs potser la part d'impacte és el que més et pugui moure. No? I veure la base social, totes les treballadores i totes les persones que en formen part, una, fins a quin punt necessiten sensibilització, ja ho estan, i amb això es necessiten recursos externs. No podem demanar que les persones facin un blob i canviïn, o de cop es munt, no? Sinó donar que la Diputació pugui assumir recursos per aquestes línies de formació que ja feu, no? I que aquestes competències que no es tenen o es puguin encarregar a través de diagnosis i suports puntuals o es puguin adquirir, no? Jo crec que bueno, és això que em surt. Una de les coses que em preocupa és en un equip humà hi ha de tot, no? I tenim gent que de vegades es veuen sobrepassats per determinats reptes, no? Perquè van ser formats en una època, perquè per milions de coses, o a vegades fins i tot perquè resulta que han tingut experiències negatives en el passat, han volgut implementar canvi i llavors, diguem-ne, diuen jo, saps, no em mullo, no? I això a l'administració pública, per desgràcia, diguem-ne, és habitual, no? I llavors, com podem des de aquesta mirada més compromesa, no abandonar aquesta gent i com des dels equips, des de la gent, que sí que en aquest equip està més sensibilitzada, més compromesa i tal, que no se senti sola i que se senti, diguem, d'alguna manera, en un marc d'acompanyament que permeti a cadascú integrar-se en funció de la seva realitat. Aquest és un tema, des del punt de vista de gestió de recursos humans, fonamental, i no sempre és fàcil en funció del model de governança en el qual tu estiguis inserit i, sobretot, a vegades aquesta, la cultura organitzativa prèvia, no? Allà on estàs i com es fan les coses en un determinat tipus d'establiments, no? I també, de vegades, la pròpia, diguem-ne, en la mesura que tenim molt definits els perfils professionals, de vegades ens trobem amb gent que diu no, això a mi no em toca, no? I, en canvi, aquí és... Tots ens hi posem, no? El que estem d'alguna manera dient és que tots som corresponsables. Com veieu aquest tema de no abandonar la gent que es veuen sobrepassats els reptes? Ara toca a tu, Mariona. Mira, jo escoltant-te em venia al cap que si qui té els museus són els equips humans que els sostenen, a dins dels equips humans tu pots encarregar gens del canvi. Per exemple, tens un equip, analitza qui està més sensibilitzat en termes de feminisme, qui està més sensibilitat en termes d'ecologisme, qui no, però té un don de gens i de relació brutal, qui està molt implicat dins del poble, qui no. I cada un d'ells els hi pot fer un encàrrec diferent. I aquest encàrrec que els hi motiva, que se'l senten, que és part del seu ser, formalitzar-lo, reconèixer-lo cap a la persona, amb el seu director, qui sigui, i cap a la resta de l'equip. Doncs mireu, a partir d'ara li hem demanat a tal persona que posi una mirada i analitzi el projecte que assumi, l'activitat que fem des del filtre de l'impacte que tenim, des del filtre de la participació, des del filtre de com es prenen les decisions, des del filtre de cuidar-nos. I cada un de nosaltres té un encàrrec diferent, segons el que li motivi, amb la mesura del possible, no? I reconeixeu. Llavors aquí estàs implicant i cadascú doncs, pot ser motor de canvi d'allò que el motiva i que ja li agrada, que ja és part de la seva manera de ser. És important reconèixer col·lectivament aquest encàrrec, perquè si no pot ser molt frustrant que proposi canvis i que no esdevingui. Sens dubte. Joan, tu com ho veus? Perquè m'imagino que tens molta experiència en aquest tipus de situacions. Jo penso que això és molt diferent a cada museu, no? Jo penso que els museus locals no tenen molts recursos humans a vegades, no? I per tant, el responsable d'un museu jo penso que ho té que fer tot, no? Llavors, potser en aquests... Això és molt difícil, no? Jo penso que necessitem ajudar-lo en eines de sostenibilitat, eines ambientals, econòmiques o socials. I per tant, jo penso que la Diputació de Barcelona en aquest cas té un rol molt important. Per exemple, podia, i en aquesta, com ho hem dit abans, en tema interdisciplinari, doncs, també hi ha departaments de medi ambient a la Diputació de Barcelona. Per tant, podien treballar, no? I col·laborar i desenvolupar
doncs, el millor tot una nova, un servei, diríem, de, per ecoserveis, dels temes dels serveis, l'ambientalització o els aspectes socials d'aquests serveis. No? El tema jo penso que és clau pel canvi, que t'emocionis. No? Sense emoció no hi ha canvi, si no t'emociona un canvi en el teu museu és molt difícil. No? Llavors, jo diria que la sostenibilitat té bastant d'emoció. No? Si volem una societat millor, i els museus són molt importants, no? Molt importants per visualitzar aquest canvi, no? Tant per la seva tasca com, diguem, de conservació d'un patrimoni per les generacions de futur, com per tot el seu àmbit de comunicació i difusió, molt important, no? Doncs jo us animo, no? Que a vegades també els museus, doncs, estan dins d'un ajuntament, que els altres departaments d'aquell ajuntament, que els ajudin, no? Hi ha especialistes en els seus ajuntaments, també en altres àmbits econòmics, socials, ambientals, doncs, que treballin interdisciplinàriament, no? Una nova forma, no? No és un museu està aïllat i llavors hi ha un departament de medi ambient de museu aïllat, sinó, escolti, potser per què no fem un projecte conjunt, no? Un projecte d'ambientalització al museu en què treballem tots junts, no? Internament hi ha la col·laboració externa. També pot ser que la ciutadania hi hagi voluntaris, gent boníssima en el municipi, que si li demanem ens ajudarà. És a dir, això no ho podem oblidar. No? I llavors encaixa una mediona en què obrim una mica les portes, no tant a porta interna, sinó a porta externa, i volem avançar un projecte. Obrim una mica la informació del museu en els amics de museus, en qui sigui, qui vol participar en aquesta comissió i treballar aquest tema. Jo soc molt optimista. Penso que el canvi és possible i l'únic que tenim que trobar aquests mecanismes per facilitar el canvi. En el fons, el que acabes de dir, enllaça amb el que jo volia preguntar-vos, que és justament aquest doble paper, no? Un museu és una institució que té un rol fonamental pedagògic, no? De donar a conèixer, de sensibilitzar, de recollir un patrimoni i posar-lo a disposició de la gent i que la gent se'l senti seu. Per tant, hi ha tota una tasca fonamental en aquest nivell. Llavors, quan tu vols fer també ser agent de canvi perquè el conjunt de la societat incorpori els valors ambientals, els valors de l'economia social i solidària, etcètera, etcètera, el museu pot ser no només des d'un punt de vista, diguem, un testimoni positiu, sinó, a més, algú que explica coses, que pensa les seves exposicions temporals des d'aquesta perspectiva, que en els lavabos, com heu dit, no? Posa un aparell que fa que la gent que no era conscient, ostres, això passa. Ostres, jo he gastat ara mig litre d'aigua, dos litres d'aigua, el que sigui, no? O hi ha un petit panell explicant coses. Doncs aquí hi ha un element que és cabdal, i torno una mica la mateixa pregunta d'abans, i és, una cosa són la gent compromesa de la comunitat, que els que, com deia el Joan fa un moment, els hem d'utilitzar, els hem d'aprofitar, els hem d'integrar i ens han d'ajudar. Però, de nou, tenim en les nostres comunitats molta gent que no se senten interpel·lats. I llavors, i potser resulta que en funció del tipus d'exposició que planteja o el tipus de missatge o de comunicació, pot ser que arribi un determinat tipus d'ent. Estic pensant, per exemple, en col·lectius de gent que van emigrar en els últims 10 o 15 anys a casa nostra, que veure el museu encara a molta distància de dalt de la muntanya, no? per dir-ho d'alguna manera, o els que, diguem-ne, no han assumit tot això. No? Igual que l'escola és un element d'educació ambiental fantàstica, són els nens els que fan que els pares siguin més conscients i reciclin, etc. Com fem aquest doble joc entre la gent més motivada, que hem de obrir-nos al màxim i utilitzar al màxim, i els menys motivats. Com fem això? Com fem aquest joc? Que jo veig sempre complicat, no? Perquè la teoria és fàcil, la pràctica no ho veig. Com ho veieu? I després passarem ja a les preguntes, perquè veig que tenim unes quantes preguntes en el xat, per tant, no en el xat, sinó a l'espai de preguntes i respostes. Però abans d'entrar en aquestes, l'última, com veieu això que us estava plantejant? Aquest paper pedagògic i d'integrar tant el públic o la comunitat més sensibilitzada i aquells que tenim més lluny i que ens costa. No ho sé, Mariona, o parlo jo? Tu mateix, continua. Bueno,
Jo diria que el museu té un efecte dominó important, no? Té un impacte en les seves polítiques de canvi i en tots els seus proveïdors, no? És a dir, que és molt important. Un museu, si comença a fer compra verda o comença a ambientalitzar els seus serveis, no? Perquè segur que té que subcontractar serveis, no? Serveis d'electricitat, doncs pot fer comprar uns... Està al mercat ja, pot comprar tota l'energia verda. Pot el tema dels seus proveïdors de materials, pot incorporar criteris ambientals. En tota la gent que fa, quan fa un nou muntatge expositiu, demanar a les empreses que participen. És a dir, té un impacte en el seu entorn molt, molt important. O en alguns museus fins i tot tenen un bar o un restaurant associat al museu, no? Pues, com fer una cuina més solidària, més sostenible, no? És a dir, també transmets en aquest tema. Jo me'n recordo la primera exposició que vam fer sobre ciutat sostenible en el CCCB, que en la reunió li vaig dir, no, és que tenen que vindre els del restaurant. I els del Centre de Cultura Contemporània deien, però què dius? Sí, sí, ja que fem un tema de ciutat sostenible, el restaurant té que fer productes acord a l'exposició. És a dir, que, clar, els del restaurant el primer dia no en tenia res. No li havia dit ningú que el tema de la cuina, què en diu vostè? Llavors, com fer una cuina amb menor impacte ambiental, com què fer, no? És a dir, que realment els museus tenen un impacte, diríem, en el seu entorn, no? I evidentment, en la societat. És a dir, que jo sóc molt optimista, penso que els museus ho estan fent bé o molt bé i que encara ho faran millor. Mariona, vols complementar alguna cosa? Jo pensava en... Tu parlaves de la pedagogia, no? O sigui, si la cultura, si entenem la cultura com un procés que fem les persones per ubicar-nos, per dotar-nos, per ubicar-nos en el món, amb els altres, per tenir pensament crític, no? Per intercanviar i expressar-nos, en tot aquest procés sempre hi ha molta pedagogia, no? Llavors, facis el que facis a nivell cultural, i és, a no ser que sigui un producte d'entreteniment de mercat, així, en base, no? Llavors, aquesta cultura arriba al públic que la busca, que ja està motivat i ho busca, i el que no. Potser si expliques, no? Ja imaginava, doncs mira, exposició de la Frida Kahlo. Explica qui era la Frida Kahlo i quin impacte de transformació social va significar en termes de feminisme, en termes de gènere, en el món on es movia. No? A part d'exposar la seva obra, explica tot aquest factor pedagògic. O en termes de quan fem el que deia, tots els canvis de a nivell ecològic, quan estàs fent una expo, doncs explica-ho, que hi hagi un panell enorme que digui posem atenció a això. Llavors, això va sonant. Quan les persones venen, ja van dient, ostres, doncs és que el com fem les coses és important. Mira, ves per on, que aquí el primer panell que tinc en aquesta expo és com s'ha fet l'expo, no? I quin impacte positiu o negatiu ha tingut i quins objectius tenia aquest canvi, no? Crec que aquí arribes. I l'altra manera d'arribar al públic que deies, no motivar, és anar on està aquest públic. Doncs potser hi ha molta gent, hi ha molta població que no vindrà al museu perquè està dalt de la muntanya. Però si el museu fa un acte dins del marc de les festes majors i el fa al mig de la plaça de la Vila, doncs allà hi ha els nens, aquestes famílies jugant, no? O sigui, a vegades hem de sortir de les nostres parets per arribar a aquell públic que no hi tenim una activitat tan concreta, no? I aquí per això venia la dinàmica de dir... Fiquem-nos dins del calendari de festes populars. Això sí que tothom ho té molt integrat. Doncs plantem-nos al mig, que se'ns vegi amb el nostre discurs, amb la nostra pedagogia, amb la nostra proposta cultural. No? Sens dubte. La Neus Ribas ens planteja una pregunta i diu, i això lliga en Joan abans, allà, hem de tenir indicadors senzills, fàcils, la direcció pot ajudar, i la Mariona també deia igualment, no? Aquesta qüestió de que existeixen aquest tipus d'eines. Però ens diu, la Neus ens diu, com evitem els valors quantitatius, no? Públics, quantes hores obres incorporem, etcètera, etcètera, no? És a dir, probablement necessitem els quantitatius i els qualitatius, els dos, no? Però com ho fem? És a dir, quin equilibri, tenint en compte que moltes vegades
diguem-ne, el tema d'eficiència ecològica, un pensa bàsicament en valors quantitatius, no? I, en canvi, està clar que el que nosaltres volem és un canvi de transformació social, que això és clarament qualitatiu. Com ho mesurem tot plegat? Com ajudem a tenir les dues? Jo diria que podem tindre indicadors ambientals, socials i econòmics, no? Cadascú té unes característiques. Jo els faria consensuats, és a dir, que en tots els museus locals intentaria utilitzar els mateixos perquè puguem saber on estem uns i els altres, no? Perquè si cadascú fa els seus indicadors, ni que siguin molt bons, m'agrada molt el teu indicador, però em costa molt entendre-ho. En canvi, si utilitzem, arribem a un acord, i això penso que és un rol molt important de la Diputació de Barcelona, per com, conjuntament, en tots els museus, quins indicadors volem utilitzar i per què, no? Això ens donaria, per exemple, podem fins i tot creuar indicadors, no? Una acció de millora ambiental té millor una repercussió econòmica i estem fent ecoeficiència i estem lliurant diners per fer altres coses socials. És a dir, que tot pot tindre una interrelació, no? I jo, la veritat és que estic veient canvis, no? Canvis importants, no? En els museus cap a aquesta línia, no? Fa poc vaig anar al Museu del Disseny i va haver una exposició dels darrers premis que s'estan fent, no? I em va agradar molt en què ja havia uns punts d'indicació en els preseleccionats en què posava els seus valors socials, no? Per primera vegada dic, ostres, i ho indicava un punt i per què aquest producte dins d'aquesta exposició de producte tenia aquest punt social i punts verds per temes ambientals, és a dir, perquè aquest producte que sigui preseleccionat, quins és, realment ha fet un esforç en l'àmbit, diríem, ambiental. Per tant, ja en el muntatge expositiu es feia èmfasi en aquests temes. O fa poc, en tot el tema de, diríem, en un tema especial, vaig veure una exposició en què indicava que aquell producte que havia sigut aparentment dissenyat per un home també havia sigut dissenyat per la seva companya. Llavors, es tachava l'autoria i l'autoria era d'ell i ella, no? Per tant, comença a haver uns canvis en els temes de comunicació dins dels museus, per mi, molt positius, no? I jo penso que ja s'ha iniciat i s'està fent molt bé, i l'únic que caldria és com ajudar-nos uns als altres, no? Com poder avançar més confortable en què poder trucar algú i dir, escolti, qui ha fet això, no? Qui ha fet aquesta actuació de millor ambiental que té? Doncs és el Museu A o el Museu B. Per tant, també aquest tema de la xarxa, jo penso que pot ajudar molt a fer el procés més ràpid. Sens dubte, no, absolutament d'acord, no? Hi ha una cosa que plantejava el Toni Laporte la seva pregunta inicial, no? Quan deia les preguntes, no? I com utilitzem les preguntes com a element de transformació, no? És a dir, sovint no és tan important les respostes com saber formular preguntes que toquin a la gent, no? I aquest és probablement una manera també d'incorporar aquests indicadors més qualitatius a partir de les preguntes. Perquè, clar, és cert, i jo soc totalment d'acord amb en Joan quan diu necessitem sistemes d'indicadors que puguin ser comparables, però els hem de saber contextualitzar. Perquè si un museu de ciència gasta més aigua, probablement és perquè té animals o té un tipus de necessitats que un museu d'art no té. Per tant, jo no puc dir, ah, jo soc superecològic. Ets superecològic perquè tu no tens animals i no tens no sé què. Per tant, hem de ser capaços de contextualitzar en cada un dels processos i en cada una de les circumstàncies, no? Per tant, però sí que necessitem això. I llavors, l'incorporació d'indicadors qualitatius ens pot ajudar moltíssim en tot aquest tema, no? No sé, Mariona, hi ha aquest tema que jo crec que també pots tu comentar i després hi ha una cosa que l'Helena Nuesa ens està plantejant a la seva pregunta, que deia, clar, en la mesura que estem en institucions, que externalitzem processos, etcètera, com ens ho fem, no? El Joan deia, ei, els del restaurant del CCB han d'estar aquí dintre. És a dir, que sigui un servei externalitzat no vol dir que no formin part. Entre altres coses, perquè per la majoria de gent els és igual, el ciutadà tant se li en fa si no està externalitzat o no està externalitzat. Jo vaig a un centre cívic i no sé si el gestiona A, B o C. Per mi allò és un centre municipal, no? Per tant, jo crec que en aquest sentit
que aquesta idea de ser curosos i sostenibles, no? Com ho fem? No? I com ho fem? Tenim en compte que vivim en un entorn que té unes regles i que té unes formes de fer i l'administració sabem que té unes rigideses. Com ho fem? Jo veig el que, en termes d'indicadors qualitatius, jo, per la pregunta d'abans, em remeto al... Estem volent tenir uns paràmetres del procés que estem fent, del procés de millora de la qualitat, de la mirada comunitària, ambiental, etc., de sostenibilitat del nostre projecte. Per tant, els indicadors qualitatius responen molt bé a aquest procés perquè aquests processos són molt propis i són molt aterrats. Per tant, no tenen aquesta necessitat d'agregació de dades que potser els indicadors d'activitat sí que les tenen. Per tant, no és un tema de substituir uns per altres, sinó per introduir també els que ens indiquen quin procés estem fent de millorar la mirada comunitària i el nostre impacte social de projecte. Per tant, benvinguts als indicadors qualitatius com ens estan aportant. L'altre és el tema de com fer el canvi. És important, en la mesura possible, començar a introduir les clàusules socials en els convenis i contractes de serveis que estem fent. Tant els tercers en els que estem subrogant part dels nostres projectes o com en l'externalització. Si és l'única manera de que abans de començar li hagis de dir a aquest equipament o equip o a empresa, el pacte és que treballarem d'aquesta manera. No és fer un pacte i després, què et sembla si treballem d'aquesta manera? Perquè, òbviament, al final la pela és la pela i s'ho acaba menjant tot. Llavors, sí que s'ha de començar a configurar unes clàusules socials a dins dels nostres convenis a la mesura de lo possible per poder marcar aquests paràmetres. Volem treballar cap aquí. No és opcional. No? Crec que és important. I el que deia dels indicadors qualitatius, ens venen a nutrir a nosaltres, ens han de servir a nosaltres el procés que estem fent de millora. Per tant, el que deies, Lluís, han de respondre a les nostres preguntes. Des del Museu Arqueològic de l'Esquerda ens planteja, bueno, nosaltres ja tenim el distintiu biosfera i acaba dient, és difícil anar avançant. Per tant, vol dir, clar, hi ha gent que ha fet els deures, no? I que ha fet aquest esforç. I llavors, d'alguna manera, jo tal com interpreto la seva pregunta, perquè no hi ha un interrogant a la pregunta, ja és més una reflexió. No? I jo penso, ostres, les etiquetes ajuden, però les etiquetes no són suficients. Entre altres coses, perquè moltes vegades són més de procediment, ens expliquen si fem els procediments bé, i no sempre... les ISOs estan prou centrades en el que seria el canvi social, no? En la transformació real. No? No estic dient que no serveixin, estic dient que a vegades no són suficients. Llavors, jo m'estava plantejant, ostres, molt bé, ara tenim gent que és superfantàstica, que hem aconseguit això, què més? No? Quins són els camins que els podem plantejar per anar avançant? Sí, bueno, jo penso que tenim que anar esglaó esglaó, no? És a dir, per exemple, no? si algú que està consumint, imagina't a casa teva, 300 litres d'aigua per persona i dia, les recomanacions que li fas per avançar és diferent que el que ha fet tots els deures si està consumint 100 litres per persona i dia. Llavors, els reptes o les eines són diferents, no? Perquè es troben en diferents estadis, no? de desenvolupament. Les ecoetiquetes simplement és dir respecte als altres com estàs. Pues hi ha un llistó que et marca que va canviant en el temps el llistó. No vull dir les ecoetiquetes no són estàtiques i no són dinàmiques. Això ho acabem de veure ara en l'indicador d'electrodomèstics, que tothom era A, plus, super plus, mega plus, bueno, ja era triple A, 4 A, ja no sé quantes A's havia d'aquelles molt bo, al final han dit, bueno, tenim que replantejar-nos, és a dir, això ja no és un indicador, no? Llavors han canviat les regles del joc i ara no hi ha ningú que és A, ara totes les rentades, quan vas, veus que és una rentada de B. Llavors, són eines simplement que ens permeten identificar com estem, el procés. Jo diria que hem d'anar canviant, com abans deia la Maria, és un procés en què hi ha diferents esglaons i que anem avançant en aquest esglaó ambiental, social i econòmic, no?
i que bueno, cada museu es té que saber en quin esglau es troba, no? Llavors pot haver on te trobes, pues jo ja estic molt millor aquí, va, fantàstic, no? Pues què puc fer millor, no? Jo, per exemple, recordava quan nosaltres vam ambientalitzar un tema de màquines de cafè, no? En què volíem, pues, cafè de comerç just, no? En tot aquest tema, no? Després del segon esglaó, bueno, això ja ho vam fer, hi havia uns gots. No vam pensar que els gots eren de plàstic. Bueno, doncs el segon pas, que els gots eren de cartró. Però llavors un altre esglaó, com era un lloc que també teníem un consum intern, no només extern, doncs, podíem utilitzar la nostra pròpia tassa i substituir, minimitzar els envasos. Bueno, doncs tot això. I després, el que és important, és controlar de tant en quant que aquell cafè que està allà dins sigui de comerç just, perquè nosaltres un dia vam poder verificar que aquell cafè i dir, escolti, quin cafè està posant vostè? Deixi'm veure l'etiqueta, perquè les coses les tens que verificar. I resulta que no era de comerç just, és que se m'ha acabat. Dic, però si se li ha acabat, té que espavilar-se i buscar un proveïdor de comerç just. No em posi ara cafès López o tal, i que d'on són, vull dir, no m'enganyi, perquè deixarà de ser proveïdor meu. Vull dir, bueno, també tens que fer uns sistemes de verificació i control. De totes maneres, jo penso que tot això és un procés i cada museu es troba en un esglaó. Llavors, sempre la millora és contínua i pot anar millorant. I pot ser que potser ha cobert molt bé el tema ambiental, però el tema social encara té que treballar, o al revés, no? O no. Vull dir que jo penso que tranquils, compartir, la informació és molt important, veure com podem anar sumant, com podem anar intercanviant i que aquest tema de la sostenibilitat no és un dia per l'altre, sinó que és un procés llarg, però ja irreversible. Parlaves de procés, la Mireia Forasté de Gavà i deia, li demanava a la Mariona, l'objectiu prioritari de l'Ateneu és actualment el procés? Per tant, suposo que ja anava en aquesta direcció, suposo, i no sé si vols fer algun comentari sobre això. I si no, a mi m'agradaria incorporar una altra idea que en Joan ha suggerit a l'inici, quan parlava de cicle de vida. No? Deia, anàlisi del cicle de vida, una exposició, això seria molt clar en el cas d'una exposició temporal, però també en el cas d'una exposició permanent, no? Un cicle de vida, i això és molt important des de la perspectiva de el propi patrimoni que volem mostrar, és a dir, la selecció d'allò que volem mostrar, els missatges que volem marcar, és a dir, fins a quin punt podem incorporar la participació ciutadana en el disseny conceptual de la proposta, no? En la selecció, és a dir, quin és el paper del tècnic i en quin moment incorporem la ciutadania amb els seus valors, valors que no sempre són representatius del conjunt de la ciutadania, val? Sinó de cada grup concret que està en aquest moment involucrat, i al mateix temps aquesta idea de cicle de vida, no? Que jo crec que és molt important que tinguem present, malgrat que els museus en general tenen aquella tendència a ser molt estables. Tu ho veus? Jo el que crec és que quan tu tens un projecte que ja funciona, tu tens un projecte. Si tu vols que les persones s'incorporin, pots fer dues coses. Un, et vols incorporar a aquest projecte i deixar-li molt clar que aquest projecte ja està definit i ja està tancat. Llavors, qui s'incorpori serà qui es sumi a algú que tu has definit. O dos, dir, estic en un moment de repensar-me. Fins ara hi havia aquest projecte, però si t'incorpores el pensarem entre totes. Això és una altra manera d'implicar les persones. Les dues són legítimes, totalment legítimes, però són processos diferents i que no frustren. A un li dius podràs participar i repensar i a l'altre no. I això ha de ser molt conscient en quin punt estàs tu i fins a quin punt tu ets porós a la seva participació. Llavors, potser a vegades la clau no està en vinga, ara farem un museu de gestió comunitària, perquè no és real, sinó vull potenciar moltíssim els amics del museu. I veient com respiren els amics del museu, veurem fins a on estan disposats ells com a col·lectiu a proposar coses, perquè potser no només volen, no volen proposar a nivell organitzacional canvis, o sí. Però llavors has de ser tu molt conscient de quin punt estàs tu, si tu realment vols que se't qüestioni. Perquè quan algú entra a definir el projecte, que ja està definint, el primer que farà serà qüestionar-lo per proposar coses noves, no?
Crec que és un pols molt vital, que té molt a veure amb la pell i que has d'estar molt preparat per fer-lo. No passa res si no ho fas. O sigui, pots ser molt potent amb l'arrelament al territori i no ser tan potent en termes de democràcia i participació. Pots ser molt potent en l'àmbit de l'impacte i retorn social que té el teu museu, o m'explico que a vegades potser millor començar amb la vessant externa, els àmbits externs d'arrelament al territori, impacte i retorn social, i a poc a poc veure quin punt de maduresa col·lectiva estàs tu amb el teu projecte per obrir els àmbits més interns. No és fàcil. Jo diria que un museògraf, i sobretot en museus petits, té que fer de tot, no? Des de fer d'investigador, conservador, comunicador, difondre. Jo diria que és duríssim. Jo diria que els museus locals, els responsables de museògrafs de museus locals tenen una feina dura, duríssima, perquè els museus més grans ja són equips, no? I el que comentaves abans, Lluís, i també la Mariona, es poden redistribuir algunes de les tasques o de les accions, però a vegades a museus petits la mateixa persona que està fent tot el manteniment preventiu de molts dels elements etnogràfics, per exemple, el museu etnogràfic alhora és el que fa tot el tema de muntatge i també de difusió. Vull dir que realment tenen una responsabilitat i treball molt global, no? Llavors, clar, depèn en quin moment de la seva activitat poden interaccionar amb uns actors o uns altres, no? En el moment de la conceptualització d'una nova exposició, doncs, tenen una interacció en altres professionals com ells, no? En altres estudis museògrafs o en persones de l'entorn social, no? Imagina que té que fer una nova exposició sobre etnologia, no? Pues la interrelació, no? Però després té una altra interrelació quan fa l'organització a uns altres actors totalment diferents i a la muntatge en uns altres. I després en l'etapa de celebració, en els visitants. I finalment a la gestió final de l'exposició. Per tant, tenen una interrelació en multiactors, no? I en cadascú d'ells és diferent, no? La seva interrelació. Per tant, no és el mateix l'etapa de disseny que organització, muntatge, celebració o gestió final, no? Per tant, tenen un repte important. Per tant, si els podem ajudar a fer algunes guies, no? Per exemple, de muntatge, o ajudar-los en el tema d'acompanyar-los en temes socials, algunes guies socials ambientals, en el tema de la celebració, doncs jo penso que els ajudarem molt, perquè realment tenen, bueno, van una mica apurats de temps, Vull dir que jo penso que necessiten ajuda per, no perquè no vulguin fer-ho, sinó per fer-los més fàcil aquest procés cap a un tema més social i solidari o una ambientalització del seu museu, no? o incorporar temes econòmics, Per tant, cal ajudar-los i molt. Com subratllava l'Helena Minuesa a partir d'una frase que havia dit la Mariona, no? Hem de ser curosos i sostenibles amb els equips humans, no? I llavors això de, hem de per un cantó és una feina dura, també és una feina particularment bonica, diguem-ne, és molt vocacional, que és la part positiva, però hem de cuidar la gent. I potser el treball en xarxa és allò que ens permet compartir recursos, no sentir-nos sols, i que algunes tasques es pugui fer un equip de 3, 4 o 5 persones a diversos museus i ofereixen el reste i viceversa, de tal manera que no et sentis aïllat, et sentis formant part d'un grup, puguis compartir, i això també forma part d'alguna manera de l'economia social i solidària entre museus diferents, no? Doncs en aquest potser són elements que la Diputació té molta experiència desenvolupant, però pot continuar i pot tirar encara més endavant, no? Per tancar, perquè veig que el temps se'ns està ja tirant a sobre, allò que diem sempre, no? Una última idea que volguéssiu, diguem-ne, compartir abans del tancament d'això, de tot el que hem estat parlant. Hi ha una idea que he dit al principi, però potser no l'he subratllada prou, no l'he dit prou bé, i ara sí que m'agradaria, diguem-ne, aprofitar aquest minut final per dir-la, per suggerir o per, diguem-ne, o per, fins i tot per fer una proposta una mica més provocativa, si voleu. I
llibertat total per dir una última idea. I qui s'anima primer? Va, Mariona. Jo voldria compartir que els canvis que estan aterrats i que són per quedar-se són processos lents i que són progressius i que hem d'anar a poc i que no hem de tenir pressa, no? Aleshores, us animo a totes a mirar el vostre projecte, a analitzar-lo des d'aquesta mirada. I segur que us ocorreran mil coses que us agradaria fer, però començar per una. Això és el que a mi em ve de gust dir-vos. Fantàstic, Mariona. Joan, una última idea. Jo, primer de tot, engrescar que treballeu en xarxa, que compartiu els èxits i també els fracassos. No? És a dir, normalment el problema que tenim greu és que només expliquem quan ens va bé una cosa. No? Llavors, jo penso que sí, és a dir, estic implantant un tema ambiental i, escolta, no ho entén ningú, ni els usuaris, ni ningú. És a dir, que pots trobar-te que alguna acció que tu penses que va bé és un fracàs, però no ho dius perquè és un fracàs. Llavors, jo penso que cal compartir en xarxa tant els èxits com el fracàs, perquè el fracàs ens ajuda a no repetir-ho o enfrontar aquest nou repte d'una altra forma. No? I també, quan fem una acció de millora, que ho mirem aigües avall i aigües amunt. És a dir, no, a vegades quan tenim l'acció, a vegades de pensar només millorar una etapa. No? No, això quina repercussió tindrà abans i després? No? I, per exemple, jo vull canviar un muntatge expositiu. Bueno, i això quin impacte té cap als requeriments del plec de condicions en el disseny? O quin impacte tindran els visitants? O quin impacte tindrà al final de la vida d'aquest muntatge? És a dir, començar a tindre una visió més de cicle de la meva activitat, més que una acció puntual i aïllada. Compartir les coses bones i finalment els èxits i fracassos en tot el meu procés de sostenibilitat, jo penso que ens pot ajudar molt a fer-ho cada dia millor. Un ple. Sí, això sens dubte vol dir, finalment, tenir unes xarxes de relacions amb la qual no et faci vergonya explicar els fracassos, perquè el fracàs és pedagogia per tots. Per tant, l'hem de veure com una generositat per part del que l'explica, perquè som tots conscients de que has de poder-ho fer en un entorn confortable, que no et sentis jutjat, sinó que et sentis d'alguna manera animat. No? I jo crec que això, aquest valor, que jo penso que també és un valor important, l'hem d'anar incorporant. Doncs res, deixem aquí. Moltes gràcies per tota la quantitat d'idees que heu estat compartint, també per la generositat que això implica, per l'aprenentatge que hem tingut tots plegats i també per tota la gent que ens ha anat fent preguntes i que ha anat compartint el seu punt de vista. Jo crec que ha sigut, diguem-ne, molt enriquidor, com a mínim per part meva, i li passo la paraula a l'Aurèlia Nebot, que suposo que vol fer la despedida final abans de tancar aquesta sessió. Gràcies a tots. Moltes gràcies. Doncs sí, moltes, moltes gràcies de veritat a tots tres, a tots els que heu participat amb les vostres preguntes, perquè anàveu preguntant coses que jo també anava pensant i dic, mira, crec que és millor que no comenti el que s'ha dit perquè és que si no podríem estar una hora més, perquè és que és un gran tema, però diré dos cosetes molt breus perquè és que m'ha agradat molt aquesta conversa i les vostres xerrades i és ens reforceu en el treball en xarxa que fem des de fa més de 20 anys. O sigui, si ja ho sabíem i ho teníem clar, doncs després de sentir-vos encara intentarem fer-ho de la millor manera, malgrat totes les dificultats administratives que hi ha. Estic d'acord amb tots els problemes de recursos humans que hi ha als museus locals, que són petits, són museus petits, i fem el que podem. Es fan moltes de les accions que vosaltres heu comentat, moltíssimes, més de les que us podeu imaginar, però hem de fer més i aquí tenim un gran paper, teniu tota la raó, com a administració supramunicipal de reforçar els nostres esforços, no?, per millorar una miqueta doncs, com es treballen tots aquests temes. M'ha agradat molt això que has explicat, Mariona, del balanç comunitari. M'ho miraré, ho trobo molt interessant. El tema dels indicadors, millor no entro a comentar el tema dels indicadors perquè és d'aquelles paraules que arrissen el cabell o la llissen, segons el cas.
s'han de pensar molt bé. També us haig de dir que hem treballat tant amb Generalitat com amb l'Observatori de Públics i els cercles de comparació que tenim a la pròpia Diputació per treballar tots aquests temes. És un tema que comentaré també, a veure de quina manera, no sé si es pot fer alguna cosa. També, de cara a la formació, intentarem fer més accions. I, sobretot, jo crec que al final els grans canvis són en petites accions. És anar incorporant tots aquests valors i aquestes idees que ens heu donat en petites accions del dia a dia. Això crec que també ho ha comentat en Joan, em sembla. Intentarem fer-ho. Són les persones, al final, les que mouen el món. I, per sort, com ha dit en Lluís, crec que també, i en Joan, tenim la gran sort que els professionals que estan al capdavant dels museus s'ho creuen, ens ho creiem molt, molt, i farem tot el possible. Res més, acabo. I res, moltes gràcies a tothom per participar, per estar amb nosaltres, i ens veiem a la propera. Gràcies.